l'espai de Can Cabanya era un espai molt degradat a finals del segle passat. Hi havia diferents activitats humanes que havien generat una sèrie de problemes ambientals molt significatius i l'Ajuntament de Granollers es va plantejar iniciar un procés de recuperació del que era la zona de la Pineda que estava tocada al riu. Era un espai completament desconegut per la ciutat, estava quasi a final del terme municipal i mica en mica s'han anat introduint petits projectes que han generat un espai natural recuperat i que no només s'ha recuperat per la biodiversitat, sinó també per les ciutadans de Granollers que l'utilitzen com a espai de lleure en els seus recorreguts que fan al voltant de la ciutat. L'espai de Can Cabanyes és un espai molt participat perquè ja des dels seus inicis, que van ser una sèrie de negociacions urbanístiques, sempre hem tingut el suport de diverses entitats, especialment entitats com el Museu de Ciències Naturals, el Consorci Besòs Tordera, han sigut molt partícips en la zona, però mica en mica amb l'evolució del projecte també diferents entitats ciutadanes han fet allà les seves activitats i són habituals les activitats relacionades amb el món de l'esport, lògicament amb el món de la natura, i actualment fins i tot estem en un procés participatiu amb un fòrum de natura i ciutat dintre del marc del projecte europeu Interlace, on estem intentant que el ciutadà també hi participi en l'ampliació d'aquest espai natural que properament deslocalitzarà dues indústries i s'incrementaran 7 hectàrees més per crear un segon aiguamoll i també un espai natural que aporti molts més beneficis ambientals i també pel benestar dels ciutadans. La llacuna de Can Cabanyes és un aiguamoll construït, que és una solució basada en la natura, que es va crear el 2002. Llavors era una època on era una tecnologia molt innovadora i és una bassa que rep les aigües que surten de la depuradora i fa un tractament addicional, que és un tractament natural, durant 30-50 dies, depenent de l'època de l'any, i allà, igual que passaria amb un llac o passaria amb un riu, hi ha l'efecte de la llum solar, l'efecte dels microorganismes que hi ha en les arrels de les plantes, fan que es depuri l'aigua, es redueixen moltíssimes contaminants i posteriorment aquesta aigua es subministra a la ciutat com a aigua regenerada principalment per l'ús de reg de jardineria. Els beneficis de reutilitzar aigua utilitzant solucions basades en la natura són que no només millores la qualitat de l'aigua i tens un recurs alternatiu disponible per al reg de les zones verdes de la ciutat, sinó que també generes, per una banda, un nou hàbitat, que seria l'aiguamoll, que té més o menys 1 hectàrea i que és una zona blava rica en biodiversitat, un refugi de fauna excel·lent, amb algunes espècies vegetals també de gran interès, i a més és un atractiu important des del punt de vista paisatgístic i fins i tot això ha creat un nou punt d'interès natural fora de la ciutat que ha generat un corredor social entre el que seria el centre de Granollers i l'espai natural de Can Cabanyes. Hi ha una àmplia gamma d'activitats d'educació ambiental que són iniciatives de dues entitats. Per una banda està el Museu de Ciències Naturals, que organitza activitats de descoberta del riu, de l'aiguamoll, activitats per descobrir la fauna dels dos espais, una mica quin tipus de vegetació és l'adequada per a aquest ecosistema d'infraestructura blava, però amb moltes connotacions d'un espai verd molt urbà. I per d'altra banda també tenim el Consorci Besòs Tordera, que ofereix una visita
que segueix una mica el circuit de l'aigua, on des del funcionament de l'estació d'aigües de la depuradora d'aigües residuals, després també tot el circuit que segueix pel riu fins a l'Aiguamoll, us ofereix també una altra visita, i totes dues entitats tenen anualment entre 1.000 i 2.000 escolars que visiten la zona. També l'Ajuntament organitza sovint algunes visites guiades, fins i tot algunes universitats sumen any rere any, i en general, dintre dels objectius que té l'espai, no només és el tema de la reutilització de l'aigua o la promoció de la biodiversitat urbana, sinó també hi ha aquest tema d'educació ambiental, d'una mica de suport a la recerca, que també ens agrada molt treballar a Can Cabanyes. L'evolució de la biodiversitat a l'espai de Can Cabanyes ha sigut espectacular. O sigui, fa 20 anys era un espai que era una pineda plena de runes i pràcticament sense cap tipus d'interès ecològic, i any rere any, amb actuacions de restauració fluvial que s'han fet també al pas del Congost per Can Cabanyes, més petites actuacions de millora de microhàbitats a l'Aiguamoll, també tenim una base d'amfibis, tenim murs de preda seca que també afavoreixen les poblacions de rèptils, també les d'amfibis. Tot això plegat amb algunes plantacions d'alzinar que van complementar la pineda existent, ha generat un hàbitat que per ser urbà té molta biodiversitat, i fins i tot això hi ha espècies que podem destacar que han tornat. Tenim tortuga de rierol, també molt afavorida per alguna reintroducció que ha fet el Museu de Ciències Naturals de Granollers. És una zona que habitualment utilitza la llúdriga per als seus desplaçaments. Fins i tot és possible que per aquella zona del riu Congost, de Can Cabanyes, pugui arribar a passar alguna nit. I també fins i tot amb censos de peixos que s'han fet a la zona s'ha trobat anguila, el qual indica que tant el riu com l'Aiguamoll, que també algun cop hem trobat anguila, són hàbitats de qualitat que la fauna valora molt, i per això s'han recuperat molt bé les poblacions. Ha arribat un punt que ha sigut un dels projectes més exitosos del municipi, i hi havia dues fàbriques situades just al nord de l'espai natural recuperat, i urbanísticament, una altra vegada amb una bona jugada, hem aconseguit que aquestes dues indústries vagin a situar-se en una altra zona industrial, i ara estem ja fent els preparatius perquè es faci la demolició d'aquestes dues indústries i es recuperin un parell d'hectàrees que eren industrials, i juntament amb una continuïtat que n'hi ha de 5 hectàrees més de zona agrícola, es farà una ampliació molt important de l'espai natural. Realment és destacable perquè no és molt habitual aquest pas de zona industrial a zona natural. Fins i tot, de vegades, els municipis tendim a, quan surten aquestes oportunitats, fer algun altre tipus d'equipament. No invertir tant en la natura, però com tenim una mancança molt important de natura urbana, de natura de proximitat, jo crec que aquest projecte és molt destacable, i realment hi ha molts beneficis, i crec que pot ser exemplar.